Aprenc més sobre els estats de l'aigua. L'aigua es pot presentar en 3 estats físics: líquid, sòlid i gasós. L'aigua en estat líquid pot ser la pluja, els rius, els llacs, mars i oceans, que cobreixen quasi tot el nostre planeta. Sabíeu que l'aigua cobreix quasi 3/4 parts de la superfície de la Terra? En aquest estat, l'aigua agafa forma del recipient que la conté i el seu volum sempre és el mateix. L'aigua en estat sòlid és el gel i està present on hi ha temperatures inferiors a 0 graus centígrads, en els icebergs, els glacials, també en forma de neu i de calamarsa. L'aigua en estat gasós és el vapor i a la natura el trobem als núvols i a la boira. L'aigua pot canviar d'un estat a un altre segons la temperatura. Si fa molta calor, l'aigua s'escalfa i es va convertint en vapor d'aigua. I si fa molt fred, doncs el vapor d'aigua cau en forma de pluja o, fins i tot, en forma de neu o calamarsa. Doncs ara ja ho sabeu, l'aigua la podem trobar en diversos estats: líquid, sòlid i gasós. Amics, amigues, ens veiem aviat!